El Consell General del Poder Judicial ha confirmat la interrupció de totes les actuacions i terminis processals sol·licitada pel Tribunal Superior de Justícia. Hi ha dues excepcions, l'activitat del jutjat de guàrdia i les funcions urgents del de violència sobre la dona, que es desenvoluparan al CETIS. També en aquest edifici treballen ara quatre funcionaris, un per cada jutjat d'instrucció. Des d'ahir es dediquen a emetre interlocutòries de suspensió de totes les actuacions. Dos funcionaris més del penal treballen de la mateixa manera des del jutjat del social. La resta de funcionaris, prop de 70, romanen inactius. Des del sindicat, CESIF confien que tant l'Ajuntament com el Consell cediran aviat nous espais. Estamos hablando de aquí a tres semanas, más o menos, o cuatro. Los juzgados empezarían a funcionar con tres, cuatro funcionarios para que por lo menos poder rendir al 50%. Una situació que calculen es mantindrà fins la inauguració del nou edifici dels jutjats d'Eivissa, que es preveu estigui enllestit en un termini de 5 mesos. Yo creo que hasta dentro de un año por lo menos los juzgados no volverán a ser lo que eran como mínimo. La inspecció de l'interior de l'edifici va acabar dimecres. Tot apunta que l'incendi va ser intencionat, però la delegació del govern encara no ho confirma oficialment.